Un home noruec, Erlend Bor de Solà. La qüestió és que Erlend té una feina sedentària. No? El seu fisioterapeuta i el seu metge de capçalera li van dir has de fer exercici. Aleshores, Erlend va anar al Decathlon de Noruega, es va comprar roba tècnica, a més compraria un detector de metalls, perquè mentre estigués caminant, a veure si troba alguna cosa, un dia a finals d'agost anava per Rennesøy, estava a punt de marxar a casa seva, quan l'Erlend va dir si això fos fa molt de temps, on buscaria? I, de cop i volta, el detector se li va tornar completament loco, que era un tresor valuosíssim. Carai. El cor se li va posar a 100. Clar, mai se li havia posat tan ràpid al cor. I es va espantar que la llei noruega obliga als ciutadans de Noruega que si troben tresors li han de donar a l'Estat. Va ser el dia següent, va agafar tota la roba tècnica, ho va tornar tot. No en vull saber res, Clar, d'això. perquè va dir, si he estat 50 anys de la meva vida sentat al sofà veient el futbol I amb tranquil·litat. i mai m'havia passat res, ni cap taquicàrdia, Ara per agafar